Bon dia, som els alumnes de l'escola Bogatell i aquests dies hem estat investigant què és el quilòmetre zero. Tots els nens i nenes han treballat de valents. La Sofia, l'Alegra, en Simon, l'Isabel i l'Albert us explicaran tot el que hem descobert. A la classe vam parlar de totes les fites que coneixem. Algunes són d'aquí, però d'altres les porten de països molt llunyans. Vam descobrir que n'hi ha a que es produeixen aquí i també a fora. Vam pensar que potser mengem fruita de fora perquè no en tenim aquí i perquè ens agrada menjar-ne quan és l'època i ens mengem la de Catalunya perquè és més bona. Vam fer una visita al mercat per demanar informació. Quan és l'època a Catalunya són més barates i les transporten en camió. Quan no és l'època les porten de fora i són més cares i venen amb avió o vaixell. Vam descobrir que les del voltant nostre són quilòmetre zero i ens vam preguntar quina diferència hi ha si són de quilòmetre zero o de fora. Ara estan purades de maduixa i vam mirar anuncis per veure quines ens agradaven més. Les dels anuncis semblaven sucoses i perfectes, totes estan netes i vermelles i creien que deuen fer bona olor. Pensaven que la de Huelva, que era maca i perfecta com la dels anuncis, seria boníssima, però és àcida. En canvi, la llitja i aixafada del Maresme fa molt bona olor i és molt dolça. Vam pensar que aguantaria més la de Huelva perquè era molt maca i que la del Maresme es podriria perquè estava molt madura. Vam observar les maduixes dins i fora la nevera cada dia, fins que es van podrir totes. La primera que es va podrir va ser la del Maresme, el dia 4, i vam haver d'esperar 14 dies perquè es podrís l'última, la de Huelva, que teníem a la nevera. Vam pensar que potser collien verdes les de Huelva perquè s'aixafen pel camí. Del Maresme a Barcelona cal un camió i de Huelva a Barcelona 30 camions. Pensem que comprar la fruita de quilòmetre zero és millor perquè la fruita és més bona perquè la cullen més madura, gastem menys benzina i així contaminem menys. Conservem les diferents varietats de fruita de Catalunya. La gent d'aquí té feina. Moltes gràcies i desitgem que us hagi agradat.